no piensas que soy ahora igual, que ya no vas a impresionar. Que lo bueno y lo que importa están los besos y haces la quiera. Hola, bon dia. Em dic Alba, soc de la colla de bastoners de Cardedeu, dels Diables. Són gairebé 9:45 i estem esperant anar a esmorzar la sardina. Li fots cops de fals. Mouen els peons molt drets, saben enrocar amb la llei, per algun dia d'aquests els farem escac al rei. El garrotín, el garrotant de la vera, de la vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotant de la vera, de la vera de Sant Joan. Em dic Néstor Calvet, sóc de la colla de Diables, concretament tabaler, i estem a la llotja de Xàbia, que ens han convidat a menjar sardines per esmorzar. A mi he de dir que no m'agrada el peix, però que aquestes sardines valien la pena, valien la pena. I ja anem pel postres, vaja. Bon profit. La magrana i la forma irregular de l'esquerda a la campana. Primer parent morí voltat dels nebots sense haver fet testament, i per tant tot és de tots. Jo sóc qui arriba al pedol, tan gentil, tan amatent, que no em cal destrar la xola ni cap mena d'instrument. Ells mateixos es disgreguen, raonant tota l'estona, amb raonaments que em neguen, però si sóc jo l'únic aquí que raona. El garrotín, el garrotant de la vera, de la vera, de Sant Joan. Xàbia té prop de 40.000 habitants i una de les particularitats comunes amb Cardedeu és el gran teixit associatiu que té. Cadenes, la policia, i cadenes tu mateix, per la puta gelosia. Ara he perdut el martell. Soc en Joan Masferrer, l'alcalde de Cardedeu, i ara ens trobem a Xàbia, en aquests moments al despatx de l'alcalde de Xàbia. I estem ja una mica en aquesta segona jornada del primer intercanvi cultural que volem iniciar, que d'alguna manera mica en mica i pas a pas vol acostar una cultura que és germana, que és compartida i que a vegades desconeixem per distància o per altres motius històrics, i que quan en volem ens adonem això, no? Que precisament té molts punts de similitud, i que millorar i conèixer aquests petits punts d'aprofundiment farà enriquir-nos tant a nosaltres, els cardedeuencs com els xaviencs, segur, no? I ens estem començant a conèixer sobretot en aquests dos dies estem començant a conèixer persones i elements i entitats i associacions i col·lectius que d'alguna manera recorden una mica els nostres, i això és bo i segur que no té cap mena de pressa, per tant amb els anys es podrà anar consolidant. I estem aquí amb l'Eduardo, que us el passo. Bé, bon dia, sóc Eduard Monfort, l'alcalde de Xàbia. La veritat que molt content i molt satisfet de tindre una població que jo m'atreviria a dir germana, no? Perquè com ha dit el vostre alcalde,
tenim tantes coses en comú, culturals, socials, inclús econòmiques. Hem pogut parlar i analitzar les circumstàncies dels dos pobles i la veritat és que jo estic molt satisfet i molt content, i per el que he pogut parlar en la joventut especialment, que ha compartit aquests dies en les vostres colles, doncs també molt content. En fi, jo penso que s'han fet uns llaços d'amistat en 24 hores importantíssims, i espero que aquesta participació que hem iniciat en les nostres festes puga continuar i que puguem estar alguns representants de les nostres entitats culturals i festives en Cardedeu. I com et deia abans, ja el pare de la Regina m'ha preguntat que quan són les festes de Cardedeu. Doncs esperem veure'ls aviat a Cardedeu. Si pot ser doncs, aquest any que ve, doncs no caldrà esperar més. Ja trobarem el moment i el lloc i ja ho farem saber. Anem pel carrer i ens pregunten, sou de Cardedeu, oi? Diuen que el gelat i la cara de borrego ens delaten.